Encara a la Ribera d'Ebre, la diputada d'Esquerra Republicana al Congrés, Norma Pujol, acompanyada de les presidentes dels Consells Comarcals de la Terra Alta, Neus Sant Romà, i de la Ribera d'Ebre, Gemma Carim, han denunciat la decisió del govern espanyol de no reobrir l'oficina de la Seguretat Social de Móra d'Ebre. Afirmen que des de Madrid volen traslladar la responsabilitat d'una competència estatal als Consells Comarcals, que farien de manera gratuïta aquesta atenció presencial. Des d'Esquerra demanen la compareixença del ministre de Seguretat Social, José Luis Escrivá, al Senat, per a donar explicacions sobre la no reobertura de l'oficina. Amb tot, diputada i conselleres coincideixen en el menyspreu del govern central a les tres comarques. Per nosaltres, este menysteniment i este menyspreu dels governs espanyols, tant del PP com del PSOE, i ara també PSOE, Podemos i Comuns, cap a la Ribera d'Ebre, el Priorat i la Terra Alta, és cada vegada més gran i ve de lluny perquè són incapaços de donar cap tipus de resposta de futur pels nostres veïns i veïnes de les nostres comarques. Si per una altra banda no poden acceptar aquest compromís per falta de personal, doncs és molt fàcil que traspassin competències, per un traspàs de competències al govern, en aquest cas a la Generalitat o a nosaltres, sempre se fa acompanyat de les persones que l'han de dur a terme o dels diners que costa aquest servei. I exigim que cal que tinguéssim aquest tracte igualitari en base a aquest relat de la nova ruralitat, en base a aquest relat d'evitar el despoblament o intentar revertir d'alguna manera que aquests territoris tinguin oportunitats. Evidentment, en aquests tancaments no ho ajudem, sinó que ho fem tot molt més difícil.